Un matí al museu és una bona opció per aprendre i passar-s'ho bé en ple mes d'agost. Durant les vacances s'omple de famílies, però la Dori, que és professora, l'acompanya un exalumne que viu en un centre d'acollida. És un dels 194 nens tutelats per la Generalitat acollits en centres que es beneficien del programa de famílies col·laboradores. Aquestes persones decideixen compartir part del seu temps lliure, especialment en caps de setmana i vacances, amb menors que per diferents circumstàncies no tenen a prop referents familiars. Ells ja fa 2 anys que queden regularment i s'ha establert un fort vincle al que s'han anat sumant altres familiars de la Dori. Hi ha dues vessants, no? Hi ha una que és més d'oci, hem anat a PortAventura, hem anat al Cirque du Soleil, hem anat a Tossa, al meu apartament, i després també algunes vegades hem estat en dies de diari fent els deures. La xifra de famílies voluntàries, 157, és clarament insuficient. Per això, des dels centres concertats per la Generalitat, s'insisteix que és molt positiu que molts més nens gaudeixin d'aquest vincle. Que pensin que és una cosa molt positiva pels nanos, donat que, per una banda, surten del centre i poden gaudir d'un espai diferent al del centre, i per altra banda, que els estan oferint veure un quotidià diferent, una família, un entorn positiu, que ja només per això ja és educatiu. Una experiència que reclama generositat i compromís a llarg termini i que aporta beneficis en 2 direccions. Si tu pots tenir moments, o pots agafar moments, en què aquest nen pots veure'l content o pots veure'l feliç, doncs ja val la pena.